Soc Maria Cano, soc físic de formació i professor de matemàtiques de secundària. El meu centre de destinació és l'Institut Sol de Riu d'Alcanar. La meva activitat principal és l'ensenyament de les matemàtiques i també en participació en projectes d'investigació i de didàctica de les matemàtiques. Actualment estic col·laborant en un projecte de la EEF, el Departament d'Educació i la Fundació La Caixa, per veure com a través del treball del pensament matemàtic en aritmètica es pot desenvolupar aspectes de competència del pensament computacional. L'ensenyament és essencial per al desenvolupament dels individus i de les societats en el seu conjunt. No hi hauria cap científic ni cap investigador si no hi haguessin mestres i professors. Tots en algun moment van ser com vosaltres, alumnes en aules, en instituts i en escoles que van aprendre aspectes bàsics de ciència, de tecnologia i de matemàtiques. El nostre interès i la nostra motivació ha de ser treballar per unes matemàtiques per a tothom, per a la ciutadania en general, no només per als futurs investigadors i científics, ja que a través de les matemàtiques aconseguim un desenvolupament d'un pensament més crític, més creatiu i que en definitiva ens fa més lliures i més capaços a les persones per afrontar els reptes de futur. Sempre m'ha agradat explicar i ajudar els altres a entendre coses. De fet, probablement és difícil que entengues realment una cosa fins que no l'has explicat, no l'has sabut explicar a un altre. Aquesta va ser la meva motivació des del començament, quan vaig acabar els meus estudis de llicenciatura, per especialitzar-me en la didàctica de les matemàtiques i acabar-me fent professor de matemàtiques de secundària. Quan era petit sempre deia que volia ser astronauta. Amb els anys no m'he fet astronauta, però algunes vegades he tocat les estrelles quan he vist la mirada dels xiquets o les xiquetes quan han entès per primera vegada un concepte que els era difícil d'assolir. És un goig i és un privilegi ser mestre. Com segurament sabeu pels vostres professors i professores de matemàtiques, nosaltres som els que us posem problemes. I us explicaré un petit repte. És un repte molt senzill d'entendre, però el que més me va semblar interessant va ser que no el sabia resoldre i, de fet, sempre que tens una situació que no saps resoldre, és quan esdevenen les preguntes més interessants i és el detonant per a la recerca científica. La meva companya, que es diu Conxita, me ve un dia i me diu: "Mira, tenim uns companys que fan una festa de jubilació i els hi volem fer un joc semblant al passapalabra i hem pensat en construir una corona on hi hauran distribuïdes les lletres de l'alfabet del passapalabra." Diu, la qüestió és que aquesta corona té una amplada determinada i no sabem quina hauria de ser la mida dels cercles en els quals estan les lletres. Per a que vos feu una idea, gràficament vindria a ser una cosa com aquesta. Tenim una corona circular plana. D'aquesta corona sabem el radi del cercle exterior o el seu diàmetre, com vulgueu, l'amplada de la corona, que vindria a ser saber el radi interior de la circumferència de la corona. Sabem quants cercles volem col·locar al voltant de la corona, en aquest cas 26, perquè és l'alfabet català, però no sabem quina hauria de ser la mida màxima que podrien tenir aquests cercles per tal que la construcció fos efectiva. Per a que us feu una idea, aquesta seria la mida de la corona, coneixeu el joc del passapalabra. En aquest cas, la companya va determinar un diàmetre de 80 centímetres i una amplada de corona de 7 centímetres. I bé, li vaig dir, doncs bé, no sé com se resol el problema i és el repte que us vull plantejar. Si aquesta seria la corona del passapalabra, quina hauria de ser la mida de les lletres?